I l'adolescència, doncs, ja sabem que és una etapa de canvi, de rebel·lió, de trobar-se, de socialitzar molt, d'encaixar molt en l'entorn. I si això es frustra, són persones molt, molt, molt vulnerables i molt sensibles, no? Pues a la mínima que ja no són de la colla o són físicament, bueno, que es fiquen amb ells, pues, si no tens una seguretat o no tens un entorn familiar que et pugui reforçar, pues, bueno, en algun moment, perquè tens una perspectiva pues, més curta de la vida, no? I dius, bueno, mira, acabo amb aquest problema i ja està. Els adolescents en el període, diguem, amb la pandèmia, han patit una repressió, diguem, i penso jo que depèn de l'entorn familiar s'ha patit més, ¿vale? Pues perquè hi ha violència intrafamiliar, perquè hi ha problemes econòmics, perquè hi ha malalties físiques o psíquiques a la família, o perquè hi ha més accés a les eines digitals i amb tot el pro i els contres que hi ha. Si mirem les dades del Codi Risc Suïcidi, veiem que hi ha un increment progressiu dels intents d'autolisi, que per exemple el confinament van baixar, però pel fet que estaven a casa, però que després ha fet com una pujada. ¿Vale? I els adolescents normalment venen acompanyats dels pares explicant problemes, però de seguida hem d'explorar si hi ha problemes de bullying, si a nivell de les xarxes socials se senten malament o han tingut algun problema, si donen trets de trastorn de conducta alimentari, d'ansietat, de fòbies o obsessions, doncs una miqueta rascar. Tu has d'estar molt a la guai i t'expliquen problemes, doncs que tenen patiment, que tenen tristesa, que tenen doncs això, un problema al col·le, ¿vale? O a casa també, ¿vale? Són moltes vegades problemes difícils de... O sigui, tu no pots arreglar els problemes de comportament del pare ni d'ingressos econòmics, ¿vale? Pots acompanyar, sí que pots intentar pues, coordinar-te, bueno, amb els pares, amb treball social, per mirar, però bueno, solament que puguin compartir el problema i que puguin comunicar-ho ja és molt, ¿vale? La meva experiència és que vamos, la majoria van bé en aquest sentit. Al final van creixent i van madurant, ells van fent forts.